Bé, després de la intervenció de la diputada Sandra Vínguez i l'amiga de Balcón, poca cosa tenim que aportar. La veritat que la seva intervenció, senyor Balcón, ha sigut brillant. Es nota vostè que és una catedràtica de prestigi i que sap de lo que parla. Però bé, anem allà. Com bé saben, com som del grup del conseller d'Educació, trobo que és just que parlem i que diguem les xifres de la convocatòria de beques. Es destinen 21,4 milions d'euros en aquest curs, un 27% més que l'any passat. I evidentment, com s'ha dit, les beques tenen un caràcter social i potencien la llibertat i la igualtat d'oportunitats. Esta és la nostra manera de fer política. També, com no, hem de parlar de la beca salari, on es destinen 5 milions d'euros i un salari mensual fins a 600 euros perquè els estudiants puguen estudiar la carrera que desitgen. A més, s'ha baixat el nivell de renda fins a 18.000 euros i la nota mínima és un 5, no conforme va pujar el govern central en les seues beques. Les beques d'Erasmus també s'han augmentat un 100% fins a doblar la quantitat del curs anterior. I per altra banda, tot s'ha de dir, les beques d'excel·lència, i això ja s'ha fet referència així, els estudiants que reben les beques d'excel·lència podran també fer un màster a les universitats privades. I això, per tant, el que volem dir és que nosaltres no estem en contra de les universitats privades. No hem de vindre així a confrontar, no hem de vindre així a dividir i posar una ratlla, quan les ordres que s'estan publicant diuen justament tot el contrari. Però no hem de perdre de vista que si estem parlant de serveis públics, hi ha un servei públic que són les universitats públiques i hi ha altres serveis que no són serveis públics. I per tal de dir, explicar el que estem parlant, jo vaig a fer un exemple. Tenim els col·legis concertats. Un col·legi concertat és aquell que l'administració el subvenciona perquè en un determinat municipi, en un determinat barri, l'administració no té recursos per a oferir l'educació a tota la població. Però així no estem parlant de lo mateix. I m'explique. S'ha posat el cas de l'exemple de la sanitat. Posem un exemple més concret encara. Una dona que va a parir i resulta que li toca en la fe. Però per qüestions de l'administració i de l'ordre, ella voldria en el clínic, però no, li toca en la fe. I al final diu, pues bueno, com no puc anar al clínic i m'envien a la fe, pues vaig a la Quirón, que està enfront, i jo em pague la Quirón, i a continuació vaig i li passe la factura a l'administració. Veritat que això no té sentit? Doncs així tampoc té sentit. I per això en les carreres que no ofereix l'administració pública, com és veterinària, sí que s'ofereix beca, perquè és allà on no arriba l'administració, que és el mateix que passa en els col·legis concertats. I així, senyors i senyores, estem parlant d'educació superior. Educació superior. I creiem que la nota de tall és un sistema vàlid, perquè si al final, com bé ha dit la diputada Sandra Mínguez, dues persones en la mateixa nota de tall no han pogut accedir a la mateixa carrera que volien i resulta que una persona no pot pagar-se una universitat privada i una altra sí que se la pot pagar, que ha parlat el senyor Alexis Marí, que és l'única opció que es queda, però és que hi ha gent que no té ninguna opció. I dins d'aquesta mateixa nota de tall resulta que un tria la privada, l'altre no pot, i acabem donant una beca a la persona que ha anat a la privada. Quin sentit té la nota de tall? No tindria ningun sentit. Sinó que, senyories, com bé saben, el grup parlamentari Compromís votarà que no a aquesta proposta. Moltes gràcies, senyor Jordi Juan. Sí, n'hi ha rèplica? Pues,
Señor Juan, para mí también es un honor poder debatre en una persona en el coneixement tan acreditat en esta materia como es vostè. Y yo pensé que tots que estem así, la veritat és que pensé que estem buscant una mateixa finalitat i és el bé de les persones. Vostès han posat reiteradament un exemple que a mi me pareix desafortunat, que és el tema de la sanitat. Me pareix desafortunat, però és una opinió. És desafortunat perquè, com vostès saben, quan hi ha retrasos en la sanitat pública, en normativa autonòmica, en normativa estatal, directament, en totes les comunitats, se va, l'usuari pot anar a l'hospital privat. No. I a més és que en l'exemple que vostès han posat, que és l'exemple de la dona que està a punt de ser mare, pues evidentment, si no va a la pública, algun puesto tindrà que anar a ser mare. No? És a dir, per a mi, la circumstància o l'exemple me pareix desafortunat, però no anem a quedar-se en les anècdotes dels exemples, que és lo de menys. Jo el que vinc a dir així és, primera, jo tinc molta inquietud. Tinc ganes de veure què voten, per exemple, vostès, els diputats de Compromís, a l'esmena de la senyora Alcón. Tinc curiositat. Per diversos motius. En el punt primer estic d'acord, pense que estan vostès totalment d'acord, però en el punt segon, és a dir, van vostès a votar que només les víctimes de violència de gènere que trien la pública siguin beneficiàries de beques? Tinc curiositat, eh? Si vostès ho fan, estan en el seu lliure dret a fer-ho, però tinc curiositat. I segon, mire, vaig a ficar-li jo la comparació ja en l'exemple concret, en l'exemple de l'educació universitària. En la PNL vostès tenen detallat, perquè volia que el tingueren, quines són els umbrals de renta que nosaltres posàvem en les anteriors convocatòries. Tenen família d'un membre, 15.800 euros. Família de dos membres, 27.000. Ahí fins a famílies de 8 membres. ¿Vale? Tenen vostès també en la PNL, que intenti fer-la prou completa per a que no tingueren cap dubte, que no és només que acrediten el mateix nivell de renta, sinó que acrediten també el mateix nivell de patrimoni familiar. És a dir, tenen el mismo dinero al año i tenen les mismes propiedades. ¿Vale? I, a més, li posa, li advertís, perquè, de veres, la PNL està registrada en fecha 1 de març, senyor Juan. Aquest document, de veres, era un poc advertència. No colen vostès la pata ficant que una persona que és víctima de violència de gènere no és beneficiari directe, perquè és un error, és un error, és un error. I espero que el rectifiquen, és un error. Però jo li posa això i li dic, dos persones, mismo nivell de renta familiar, mismo nivel de patrimonio familiar, mismo exigencia de rendimiento académico. Pero además, teniendo en cuenta que se le donen los mismos diners, es decir, siga lo que siga la tasa de la privada, se le paga como a la tasa de la experimentalidad de la carrera en la pública, ¿vale? Dos situaciones idénticas, dos valencians iguales, que paguen los mismos, la mateixa aportación a la contribución de todos al erari públic, pero a ustedes son diferentes. Són diferents. I vostès li afegeixen un mantra. Són diferents perquè uno se lo puede pagar i otro no. No, no, no. Han acreditat el mateix nivell de renta. No és deberes. Han acreditat el mateix nivell de renta. Possiblement circumstàncies d'altre tipus que vostès no valoren. És que ho he dit en diverses intervencions. És que a lo millor no han obtingut la nota suficient per a poder optar a la universitat privada. Mire, moltes de les persones que cobreixen la informació en aquestes corts són periodistes que en el seu dia tingueren cara a la universitat privada perquè no s'ofertava en la pública. És que és aixina. I mire, bé, a mi em pareix bé que regulin el mapa de titulacions, que regulin l'oferta acadèmica, a mi em pareix molt bé, però el que no em va pareixer mai bé és que a dues persones que tenen les mateixes situacions econòmiques acreditades les vulguin tractar vostès de forma distinta. Perquè vostès són govern per a tots i tenen que ser govern per a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Sí, senyor Jordi Juan, i passaríem a votació. Té vostè 4 minuts màxim. Bé, jo soc nou en les Corts, soc d'esta legislatura, però jo crec que una vegada una esmena no és acceptada, no es vota. No es vota l'esmena, si vostè no l'ha acceptada com a ponent. En qualsevol cas, la senyora Alcón, respecte al tema que s'ha parlat de víctimes de violència de gènere, ja ha dit la seva intenció,
i si s'havia equivocat ha rectificat. A lo millor és que no estem acostumats a que així vinga un diputat o diputada i que rectifique i que reconega que s'ha equivocat, però la senyora Alcor ho ha reconegut i no passa res. No passa res si no s'ha expressat bé. Senyories, efectivament, el que passaríem a votació simplement la proposició del grup parlamentari popular i punt. Però deixem que parli l'orador i passaríem a votació. Senyor Jordi, quan té vostè la paraula? Havíem comentat abans, per l'exemple que posava vostè dels periodistes, que els alumnes que estudien veterinària sí que tenen accés a beca. Però el debat jo trobo que està arribant a un nivell de profunditat interessant. I això és bo perquè entenc el que vol dir. Dos valencians en les mateixes condicions econòmiques, patrimonials, però clar, arriba un moment en què aquests valencians prenen decisions diferents. Uno pren la decisió d'anar-se'n a la pública i pensar, vaig a preparar-me millor la selectivitat per a pujar la nota i anar on jo vull, o vaig a anar-me a Barcelona, a Madrid o on sigui a estudiar, i l'altre estudiant diu, no, jo vaig a traure els diners de la butxaca per anar-me'n a la privada. I en aquest sentit, l'administració no pot actuar de la mateixa manera, perquè ahir estem parlant de la lliure elecció. I en definitiva, estem parlant d'estudis superiors. I nosaltres creiem que s'ha de becar aquell que ha accedit per un servei públic i sempre respectant els criteris de la nota de tall. Res més, moltes gràcies. Gràcies, senyor Jordi Font.